Avui ens trobem a Tarragona, últim sopar d'estiu, i també aprofitem per fer l'acte d'homenatge als col·legiats i col·legiades de mèrit. Un dels objectius de la nova Junta és crear espais de trobada que amb el temps es converteixin en tradicions i que no estiguin del tot lligats amb actes acadèmics. Pot tractar d'esdeveniments socials, com aquest sopar, esdeveniments esportius, que serveixin per que els dentistes surtin de la consulta y para hacer networking. Para mí es un orgullo, primero, de poder haber trabajado tantos años y seguir todavía trabajando, y que el colegio me obsequie y me distinga como colegiado de mérito. Todo el mundo es conocedor que la odontología en estos últimos 42 años ha cambiado mucho, y que aquellos recuerdos del 84, 85, pues me encontré con unos compañeros excelentes que te ayudaban muchísimo y además te asesoraban muchísimo. Y a mí personalmente me sirvió. Yo a los jóvenes les diría estudiar mucho y escuchar mucho también a los compañeros i compañeras que ja llevan muchos años en la professió. És molt maco veure com en aquest tipus d'esdeveniments conviuen les noves generacions amb els odontòlegs que ja estan a punt de jubilar-se i d'alguna manera expliquen experiències comunes, s'ajuden entre ells. Actes com els d'avui ens recorden que formem part d'una professió amb història.